Molt bon dia, benvinguts, benvingudes a la presentació del nou espectacle que estrenarem aquí al Maldà. Es tracta del Pont, de Loren van Better. És un espectacle que va ser idea de Llorenç González i el Babu Cham, que li van proposar a l'Helena Fortuny de dirigir-ho, i a Albert Tola i a la Isabel Brès de traduir-lo i adaptar-lo també una mica al nostre context. Estan assajant ara mateix, però aprofitarem per fer una ullada en aquest assaig, si us sembla bé, abans de fer-los unes preguntes. Algú em podria veure des de la vorera i el pescaria. No em miri així. O sigui, no faré res, t'ho prometo. Però això no impedirà que algú més ho faci. Mira, una vegada algun suïcidi se'n va anar a l'hores així. Una vegada? Vaig patir una rampa. I un d'aquests activistes insomnes em va veure. Ell i el seu gos van cridar tan fort que van despertar tots els patrons dels vaixells. Van començar a llançar cordes, flotadors. En fi, l'hagués d'escanyar ell i el seu maleït gos. Però ell plorava d'alegria, em va abraçar, em va parlar del destí, de la bufeta del gos. Però ha provat de saltar planyes vegades? Cada any. De fet, a la mateixa època. Des de fa molt? Uns 15 anys, em sembla, no ho sé. Sempre a dir, en aquest pont? Sí, Per què? està a prop de casa. Ah, sí. On viu vostè? Bueno, el riu, d'aquella banda. Veu aquella casa gran dins del parc? Amb la petita part que just al costat. Tot meu. Ho sabia. I vostè? Vora el riu també, però d'aquesta banda. Veu aquella finestra amb llum al setè pis d'aquell edifici runyós? I tan sols és meu. Millor per vostè. Va, perfecte, anem fins aquí. Doncs mira, aprofitarem aquesta petita pausa de l'Helena que ha tallat l'assaig per conèixer una mica millor els protagonistes. Si voleu venir també, Helena, l'Albert Tola també el tenim per aquí, el traductor i adaptador de la peça, i si potser si voleu baixar del pont, sense prendre mal, tenim aquí el Llorenç i el Babu, ells van tenir la idea de portar aquesta obra cap aquí al Maldà i estarem encantats de tenir-los aquí en aquest escenari a partir del 16 de febrer. Si us sembla, doncs ara els farem algunes preguntes, perquè segur que us ha començat a cridar la curiositat de veure aquests dos personatges a dalt d'un pont a punt de llançar-se al buit. Com és que vau triar fer aquesta obra? Què us va cridar l'atenció? Vosaltres que vau tenir la idea, no, de fer-ho? Sí, en realitat va ser l'oportunitat per trobar-nos amb el Babu a dalt de l'escenari, perquè teníem ganes de jugar plegats. El Babu tenia aquesta obra del pont que li havia passat a algú fa molt de temps. La vam llegir, ens va semblar que era una bona oportunitat per trobar-nos també a l'escenari i llançar-nos d'aquesta manera, diguéssim, a fer alguna cosa. I aquí estem, vam parlar amb l'Albert perquè ens fes una traducció, una versió finalment també, i aquí estem. Home, i tant, a punt de saltar el buit, no? La setmana que ve ja us toca... No sé si tirar-vos, no farem spoilers, no explicarem què passa amb aquests dos personatges. A veure, aquesta obra parla del suïcidi, però dieu que és una comèdia, no? Que pensaríem que el suïcidi és un tema més dramàtic, però en realitat el tracta amb sentit de l'humor, no? No sé si això ja està present en el text o ha estat més cosa de la direcció o de tot plegat. Doncs em dono per al·ludida. No, el text està en to de comèdia i el pont és una comèdia. Però és veritat que té un caràcter de comèdia metafísica, o sigui que parla sobre les ganes de matar-se, sobre les ganes de matar, sobre les moltes i poques ganes de viure, sobre l'amor, sobre la impossibilitat o sobre les mancances que hom té en l'existència i per tant ho tracta amb to d'humor, però és veritat que sí que toca temes transcendents. El que passa és que els tracta amb lleugeresa, no? I sobretot amb molta tendresa i moltíssima humanitat. Parla una mica, no, dels temes de la vida, no? Sí, Suposo, de la vida, de l'amor, sí. de què passa mentrestant, no? Sí. I com ho esteu encarant, això? Com a la vida. Hi ha moments de tot, hi ha moments que encara és amb més positivitat. Positivitat, més... Hi ha moments que estàs més a baix, ho estem intentant portar com bonament podem, amb els horaris, amb les vides que tenim. Jo personalment
m'hagués agradat assajar més hores, com sempre. Sempre falta d'hores, no? Però bueno, les situacions, les coses arriben quan arriben i ens intentem allò adaptar, no? Sí. Parlant d'adaptacions, l'Albert Ola, juntament amb la Isabel Brès, no? Que heu fet una col·laboració, han traduït aquest text de l'autor belga Laurent Van Better al català, però no només l'heu traduït, no? Em sembla? L'heu adaptat una mica també, no sé si també amb indicacions de l'Helena. Sí, bueno, tant amb la Isabel com amb l'Helena hem col·laborat moltes vegades. Aleshores, amb la Isabel hem fet una feina on hem intentat donar la màxima organicitat a la traducció, la màxima vivesa i esmolar bastant el sentit de l'humor d'entrada, no?, del text. I en la versió, doncs, en col·laboració amb l'Helena, el que hem estat fent ha sigut, d'una banda, accentuar aquestes dues coses, tant la qüestió de la comèdia com la qüestió de la metafísica, no? És a dir, hem intentat posar una mena de lupa i sobredimensionar una mica els elements que ja hi eren en el text, de manera que els personatges estan en un espai que comença semblant realista però que potser és imaginari, on no sabem si estan morts o estan vius, on aquestes ganes de matar-se doncs, no són tan literals, sinó que tenen més nivells, i ho hem portat, per tant, cap a un espai més imaginari, perquè la peça creiem que podia agafar més profunditat, sense perdre la lleugeresa en això. I aquesta ha sigut una miqueta l'operació que hem fet conjuntament. Suposo que en això també tu hi has entrat, no?, amb la posada en escena. Com ho has fet per transmetre tot això? La primera cosa que vam fer va ser això, treballar la versió plegats. Tota l'escriptura, evidentment, és de l'Albert, però partia d'aquesta idea que en realitat de la traducció ja manava, i després, entre la versió i l'espai escènic de l'Enric Romaní i el vestuari de la Maria Albaladejo, també s'ha reforçat aquesta idea com una mica més de viatge a un món no tan realista, i aleshores mira de potenciar actoralment un joc de lluïment de dos intèrprets, o sigui, és un tet-a-tet de manual, diguem-ne, i alhora un escenari, un espai que sigui suggerent i que permeti aquest joc que s'eleva en més d'una capa, no? Més enllà de la relació realista entre dos personatges que teòricament es trobarien en un pont de veritat una nit de lluna plena, però trobar-se en un pont en una nit de lluna plena en si mateix ja vol dir moltes coses. Llavors hem mirat d'això, d'enlairar-lo cap aquí en tots els aspectes. De fet, veiem aquí l'escenografia, que com has dit era de l'Enric Romaní, blanc, negre, escacs, el terra del Maldà, no?, que també és una mica com un taulell d'escacs. Això va ser un miracle. Això va ser un miracle perquè en l'obra surt una partida d'escacs entre ells dos. I era com, el terra del Maldà ja és un taulell d'escacs. Aleshores, amb l'Enric, el terra no hi és i el fons d'escenari tampoc, però seria una cambra negra amb terra negra també, on emergeix part del terra del Maldà, no? Que seria el taulell d'escacs que fa de reflex, no només de la lluna, sinó del taulell d'escacs real que juguen. I aquí al mig hi hauria una passarel·la que avui no hi és perquè l'Enric l'està treballant, perquè no ens faci malbé el vestuari, perquè rasca una mica i tots just avui l'estem treballant i demà la tindrem a punt per continuar treballant amb l'espai complet. Per marxar de gol haureu d'endur-vos un tros de haurem d'aixecar les rajoles. Esperem que no. Tenim moltes ganes realment de veure aquesta proposta. No sé quins són els objectius que teníeu explicant aquesta història, o si hi havia alguna cosa del text que diguéssiu, ostres, és que realment volem explicar això, no?, vosaltres quan veu llegir el text. Sí, a veure, ja et dic, la premissa va ser això, fem alguna cosa plegats, no? A més vam tenir la sort que el mandat va acollir la proposta i llavors tot el que és el recolzament de producció i a més. Sí que és veritat que trobàvem, sempre que llegíem, trobàvem aquesta cosa com molt humana, de dos personatges humans que intercanvien visions. Hem de dir que en l'obra queda molt clar que són dos personatges de classes socials diferents i llavors això també els fa interpel·lar-se d'una manera concreta, no? I jo crec que la humanitat és el que ens va cridar l'atenció del text. Suposo que això també és el que farà que el públic hi pugui connectar, encara que
que no tingui aquestes intencions de desenvolupar. Esperem que no. Esperem que aquesta sigui l'última. La que connecti. L'obres té i és un èxit. Qui més qui menys algun dia no ha pensat, escolta, quin era el sentit de la vida? No, però suposo que el públic també es podrà sentir identificat, encara que no... Això esperem, i tant. O sigui, jo crec que l'obra, si es fa bé, és inevitable identificar, o sigui, pots anar basculant entre els seus personatges perquè et veus en tots els personatges, segurament. Clar. Ens emmiralla i ens passa i ens segueix sorprenent, perquè són molt diferents de dibuix i de concepció. El personatge del Babo és un aristòcrata, allò que viu enmig d'una mansió, és un tros que està tot just assajant quan heu arribat. I el Camil Llorenç no representa com l'altre, el civil mitjà, allò, res destacable, no?, socialment, diguem-ne. I llavors és com, per què hauries de tenir ganes de matar-te si ho tens tot? Clar. I conforme els anem coneixent, te n'adones que t'identifiques amb la visió de tots dos i és molt tendre, és una... Ens surt aquesta frase, que et donen ganes de viure. O sigui que l'obra va sobre les ganes de matar-se, però en realitat et fa venir ganes de viure, perquè és molt tendra, és superbonica. I bueno, només amb aquest trosset que hem vist al principi ja hem vist de seguida el sentit de l'humor, no? I suposo que el sentit de l'humor també fa que el públic hi connecti de seguida, sí, no? Sí, totalment. De fet, heu fet un assaig obert, no? Aquí tenim l'Elna, per fer que és la direcció. Ahir precisament vam fer un assaig obert en públic, no? Com va funcionar això? Sí, doncs ens va anar molt bé perquè nosaltres també necessitàvem assajar, llavors va ser un assaig en què hi havia públic, que també va molt bé per la comèdia, perquè la comèdia sense públic és molt difícil, llavors va anar molt bé perquè va tenir públic i vam poder ja jugar una mica doncs, com interaccionava el públic, i a més ens va anar molt bé perquè vam poder assajar nosaltres, a més vam poder portar l'escenografia als Lluïsos de Gràcia, que això ho vam fer, llavors també doncs, vam estar podent jugar, va venir el Robert González, que és l'assessor de moviment, i llavors també vam estar treballant com certs moments en què són una mica més complexos a nivell de moviment, doncs per les escales i la plataforma, que a vegades és una mica delicat, i vam poder aprofitar moltíssim i la gent ho va gaudir bastant, perquè bueno, és una que si no treballes al món del teatre doncs és molt difícil veure un assaig, i realment vam veure un assaig amb indicacions i veure com evolucionava l'escena. Doncs no sé vosaltres, però a mi sí que m'estan venint moltes ganes ja de veure el resultat final d'això. No sé si tenim alguna última cosa a afegir. Sí, jo voldria dir que un interès de l'obra és com aquesta empatia que troben dues persones en un moment molt desesperat, i cada cop i volta aquesta empatia pot crear una esperança i pot crear un vincle que capgiri completament la situació. I això ho trobo personalment una cosa molt commovedora de la peça. Els vincles personals, no?, que al final poden... En moments necessaris poden canviar-ho tot. Exacte. Poden ser d'acord, poètic. Doncs, si us sembla, els deixem que tornin a assajar. Recordem el més important. Les entrades, on es poden comprar? Al maldà.cat. Les dates, del 16 de febrer al 13 de març. Ho podeu comprar a la web del Maldà, on també hi trobareu, a part de les entrades convencionals, doncs, els abonaments, per si voleu venir moltes vegades o veure diferents obres. També hi trobareu entrades regals, per si voleu regalar entrades al teatre. I tota la programació del que queda de temporada aquí al Maldà i de les nostres gires. Perquè el Maldà té molts espectacles en producció que també estan de gira. Per exemple, aquest cap de setmana, diumenge 13, podeu veure Boira a les orelles, dels Pirates Teatre, a Sentmenat. La setmana que ve, Una galàxia de luciérnagas, a Sevilla. I dos espectacles que, si encara no heu vist, podeu trobar arreu de Catalunya, són Aquelarre, de les Fèliuets, i Barbes de Balena. Recordem, Aquelarre es pot veure el 26 de febrer a Canet, el 6 de març a Arenys de Munt, l'11 de març a Balaguer i el 19 de març a l'Ametlla del Vallès. I Barbes de Balena farà parada el 27 de febrer a Sant Boi i el 6 de març a Sant Gregori. Així que nosaltres tenim feina preparant tot això, vosaltres tenim feina anant al teatre, ja sigui arreu de Catalunya o aquí, al Maldà, per veure El Pont, que, com ja hem dit, començarà les seves funcions el 16 de febrer. Molt poques setmanes, així que correu a comprar entrades i em sembla que deixem que l'equip segueixi treballant.
Moltes gràcies per acompanyar-nos, us esperem aquí al teatre.